Té la paraula l'Omar Minguillón. Moltes gràcies, Raquel. Bé, primer de tot, des de l'OGT donar les gràcies a tots els treballadors i treballadores del Consell Econòmic i Social, sobretot perquè moltes vegades parlem del Consell i sin ells i sin elles no seria possible res del que estem fent, tant els que estan com els que han marxat i per suposat el president Cesc Castellana, que ha marxat i li desitgem el millor. Entre cometes ja ho tindrà segur, perquè descansar és el que té. També felicitar el president entrant. El president entrant dic perquè nosaltres des de l'OGT votarem favorablement l'entrada del company Eduardo Rojo, perquè creiem que serà una continuïtat del treball que estem realitzant al Consell Econòmic i Social. Continuarem sent una plataforma de diàleg i de consens en l'àmbit social i en l'àmbit econòmic, i continuarem intentant una cosa que tenim amb el cap, i gràcies a l'alcalde actual ho tenim ja al damunt de la taula, que és que la ciutat de Barcelona sigui la impulsora de la ciutat dels 5 milions. Hem de començar a parlar de regió metropolitana, hem de començar a parlar d'aquesta ciutat dels 5 milions, perquè és cert que d'aquesta manera sortirem més forts i tots els ciutadans de Barcelona i de la metròpolis tindran cada vegada més drets. Drets en sobretot pilars fonamentals com són l'habitatge, la mobilitat, l'ocupació de qualitat, la formació i l'ensenyament, que són factors diferents, la salut laboral o la salut mental, la indústria i, com ha dit l'alcalde, la pobresa i sobretot acabar amb la pobresa, la radicalització de la pobresa infantil. Tenim que coordinar-nos amb altres estaments des del Consell Econòmic i Social de Barcelona, com som el Pacte Estratègic de la Regió Metropolitana de Barcelona o el Pacte Industrial de la Regió Metropolitana o sobretot l'Autoritat Metropolitana de Barcelona, l'AMB. Tenim que coordinar-nos perquè al final entre tots podrem fer una bona ciutat, una gran ciutat, i no intentar ser sectors que segmentin el creixement de la pròpia ciutat. I el Consell Econòmic i Social, des de l'OGT, ja ho hem dit moltes vegades i ho continuem dient, som creadors, eix de creació de propostes, i no només creadors de documents, creadors de paper, sinó de propostes sèries, sensates, que han de tirar cap endavant i que poden ser reflexe de la nostra ciutat i sobretot creació de la nostra ciutat. Per tant, moltes gràcies al consistori, moltes gràcies a Eduardo per agafar aquest toro per les banyes, que és el Consell Econòmic i Social, que encara que és manso, de vegades sortirà una mica complicat.